El senyor Mas deixa una porta oberta per fer el que ell vol. El president en aquests moments jo crec que està exercint com a president de la minoria. Ho vàrem veure el dia 9 de novembre. 2.200.000 persones varen anar a votar. I els 4 milions i mig que no varen anar a votar. Permeti'm que acabi. Aquesta pel·lícula li voldria... La pel·lícula té un final i m'agrada acabar-li. La pel·lícula és que els 4 milions i mig de catalans, què passa? Que han de passar per al manament de la minoria i només s'ha de fer el que vulgui el senyor Artur Mas, i Mariano Rajoy li ha de donar una resposta en allò que planteja Artur Mas només per fer unes eleccions plebiscitàries o per parlar de tots els temes que de veritat ocupen els catalans? Això no és oferir diàleg. Escolti'm, una cosa. 2.350.000 persones van votar efectivament el 9-N. Però vostè sap quants vots té el Partit Popular, que governa en majoria absoluta a l'Estat? 10,8 milions. I quants ciutadans hi ha a Espanya? 45 milions. 47. Amb un cens de 35 milions. Per tant, escolti'm, les votacions, vostès governen, vosaltres podríem dir, escolti, vostès governen contra la resta dels espanyols amb aquesta majoria absoluta. Aquest argument ja està una mica... Aquest argument en absolut. Jo crec que sempre els que han plantejat aquest procés separatista, que si es planteja dins de la legalitat, i escolti'm, com es va plantejar el Pla Ibarretxe, uns tenen majories i minories,